marge noble. Bé, aleshores, primer que res, donar les gràcies a tota la gent que avui estem així reivindicant, com porten algunes camisetes, l'educació pública i de qualitat. Tot això ha sigut una iniciativa dels instituts públics de Muro, Cocentaina i Alcoi. Aleshores, també, de part d'ells, agrair a les escoles i escoletes de la pública que s'han adherit a tota aquesta marxa. Podríem fer un aplaudiment per a tots. I des d'aquí també animar a tota la gent a que seguim fent protestes d'aquest tipus, que no fem mal a ningú i a veure si mos senten. També, si hi ha, per exemple, Guàrdia Civil per ahir, donar les gràcies a la Guàrdia Civil i a la policia, que han estat al costat de nosaltres fins que hem arribat així. I això també avui en dia és d'agrair. Ara, si a casa ja llegim el manifest, anem a llegir-lo en 3 parts i després el que ha dit la meva companya, que tenim ahir una begudeta o alguna cosa. Agrair també a Cocentaina i aquest detall. Un aplaudiment per Cocentaina, va! En els últims temps estem assistint a una pèrdua incessant de recursos destinats per la Generalitat Valenciana a l'escola pública. Menys diners per a escoles i instituts, menys professors per atendre els nostres fills, menys recursos per a les aules i tot un seguit de retallades que han fet que arribem a veure els alumnes tapats en mantes durant les classes. L'erràtica política de la Generalitat Valenciana, amb inversions en grans esdeveniments i macroprojectes urbanístics, ha deixat les arques públiques buides. Però no és només això. Els forats també venen dels incompatibles casos de corrupció als quals assistim avergonyits dia rere dia. Davant d'aquesta situació, quan alguns dels nostres fills tenen per davant un futur en barracons, com passa al col·legi El Bracal de Muro, quan veiem que se suprimeixen places als cicles de formació professional, com passa als instituts de la nostra comarca, quan veiem que no arriben els diners per als menjadors escolars, quan veiem els polítics desprestigiar la feina dels professors i professores